El punt i final al Cardoterror el va posar diumenge la projecció de la pel·lícula Turbo Kid. Després de la seva presentació al Festival de Sitges, aquest film postapocalíptic aconseguia omplir la sala de l'Esbarjo Verdi. En aquesta edició s'ha consolidat l'increment d'assistents al festival dels anys anteriors, fet que empeny els organitzadors a idear com ha de ser el Cardoterror 2016. L'aposta de Sitges ha sigut un lleno total, no? És a dir, molt bé, molt bé. Intentarem assolir aquest pacte amb Sitges, intentarem sempre portar una pel·li d'estrena. A més, des del Cardoterror valoren també de manera molt positiva les altres col·laboracions amb què compta el festival. L'ambient, no, que hi ha hagut, els Premis TACs també han estat molt bé, tot el que és el tema dels aparadors que hem incorporat aquest any ha sigut increïble, és a dir, s'ha abocat a la gent del poble també, és a dir, que un dels objectius que sempre hem dit, no, que de fer arribar el Cardoterror al poble, doncs jo crec que s'ha assolit, no, amb aquesta desena edició. Després de 4 dies de cinema de terror de tots els temps, caldrà veure cap a quin subgènere s'encamina la propera edició.